Prendrà la paraula en Sergi Saladier i Gil, que és fill de Vandellòs, va néixer l'any 74. D'ofici, de professió, és geògraf, tot i que ara fa de polític. És llicenciat en Geografia per la Universitat Rovira i Virgili, postgrau en Arquitectura del Paisatge per la Universitat Politècnica de Catalunya i màster en Estudis Territorials i Urbanístics com a titulació conjunta de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, la Universitat Politècnica de Catalunya i la Universitat Pompeu Fabra, i diploma de tècnic urbanista per l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Actualment és professor associat al Departament de Geografia de l'URB de cara a les eleccions del Parlament de Catalunya del 2015. Va ser candidat per la candidatura d'Unitat Popular i de Constituent a la circumscripció de Tarragona, després de ser escollit en primàries, esdevenint diputat al Parlament de Catalunya. Doncs Sergi, el micròfon és teu, com vulguis. Molt bé, doncs moltes gràcies, bones tardes a tothom i primer de tot agrair a l'Assemblea Nacional d'aquí de Constantí que se mos hagi convidat en aquest acte, una mica amb aquests actes doncs, que durant tota la setmana es van fent arreu dels pobles i comarques per animar la participació en aquest pròxim 11 de setembre, com s'ha dit, doncs, amb uns actes enguany descentralitzats, per tant aquella excusa doncs, que potser molts haguéssim tingut aquest any de dir bueno, doncs anar no sé on costa molt, doncs enguany ho tenim ben fàcil perquè podem anar aquí al costat de casa. Uns actes de l'11 de setembre que han anat evolucionant aquests últims anys, de ser un acte on se recordava a nivell institucional sobretot doncs, els fets del 1714, que sobretot en la recuperació de la democràcia van ser uns actes que reivindicaven, no?, aquest fet català o aquest fet diferencial català, aquestes reivindicacions de majors cotes d'autogovern, aquestes reivindicacions de respecte a la llengua, però diguéssim des d'una vessant molt autonomista, que no discutia el marc polític institucional en el qual estàvem immersos i que, com sabeu, doncs, en aquests últims 6, 7, 8 anys doncs, han anat evolucionant cap a una reivindicació netament independentista. I que, a més, coincidís també amb l'inici del curs polític, amb l'inici del nou curs polític, un nou curs polític que s'enceta, com sabeu, amb una qüestió de confiança a finals de mes, que nosaltres més que de confiança el que volem és anomenar és una qüestió de compromís. És una qüestió de compromís que tots hem de tindre, com ens comentava el Jordi, amb un mandat que vam rebre de les urnes del passat 27 de setembre, que hem estat, com bé sabeu, doncs, vam estar 3 mesos encallats amb la qüestió de la presidència, que hem estat un primer semestre, que com també s'ha dit, potser mediàticament s'ha expressat més les diferències que no pas el treball intern que s'ha anat fent, que és evident que en aquests primers 6 mesos és difícil que es puguin consolidar o que es puguin plasmar una sèrie de resolucions. Sí que és cert que també abans de les vacances vam poder aprovar les conclusions d'una comissió que no és legislativa, però que sí, doncs que és informativa i que per tant hem sentat les bases del que ha de ser el procés, podríem dir, preconstituent, i que sí que també és cert que hi ha doncs, tota una sèrie de treballs en marxa que entrem ara en una fase, sí que és veritat, doncs, ja definitiva. És a dir, tenim un mandat molt clar, un mandat molt nítid, que hem de portar aquest país a les portes de la independència. Ens va faltar aquell famós 2% en vots per poder expressar clarament què és el que havíem de fer. Sí que tenim un mandat parlamentari d'aquests 72 diputats, que és majoria absoluta independentista, per avançar amb la independència, però falta aquest punt, diguéssim, que ens acabi de legitimar amb la consecució d'aquesta independència. Per tant, ens queden aquests 9-10 mesos, entre el juny, agost, setembre de l'any que ve, això ja ho anirem veient, igual que comentava el Jordi, doncs, quina és la fórmula que haurem d'acabar assolint per resoldre aquesta qüestió. Jo crec que tots ja tenim unes ganes de resoldre-ho, això, és a dir, arribar a un punt on puguem dirimir molt clarament quina és la voluntat del poble, i a partir d'aquest moment continuar exercint aquesta voluntat, perquè és cert que amb tots els moviments de masses, i aquest és un moviment de masses, després també m'hi referiré, més important que hi ha hagut a Europa, amb l'Europa contemporània, és a dir, cap societat s'ha mobilitzat amb tants efectius durant tant temps seguit, i això n'hem de ser conscients, i és cert que amb tots moviments de masses costa molt mantenir aquesta tensió. Aquí l'hem anat mantenint, i de fet estem aquí per aquesta tensió que ha plasmat la societat. Si no, no estaríem
72 diputats independentistes ara mateix al Parlament tramitant lleis que ens portin a les portes de la independència. I és cert que els moviments de masses també arriben en un moment que es poden desgastar, que es poden cansar, que es poden, diguéssim, contraure una altra vegada. Això no vol dir que després això pugui tindre un recorregut polític. És evident que aquella persona que ha votat independència a les properes segurament no es repensarà, continuarà votant independència, o aquella persona que el 9N va votar sí a la independència, si ara féssim un RUI, no, un referèndum unilateral d'independència, segurament tornaria a votar sí. A més, tenim la convicció que cada vegada som més. Som més perquè ho expressen les dades de l'últim baròmetre d'opinió de la Generalitat, que com mai hem tingut una resposta tan positiva de la gent que votaria sí en un referèndum per la independència, i en canvi doncs, contrasta doncs, amb aquest cert desànim, que no sé tampoc d'on surt, social. Però sí que és veritat, i jo acadèmicament m'he dedicat a estudiar certs moviments socials, de molt més petit abast que aquest, i és veritat que tots els moviments socials tenen uns punts d'ascendència, un manteniment, i després, si no hi ha una resolució amb allò que s'està reivindicant, doncs poden contraure's. Per tant, el que venim a dir avui aquí és que la força per continuar fent allò que vam dir que faríem el 27 de setembre passat està amb el poble. I el poble és qui ha de continuar tibant cap a la consecució d'aquests objectius, perquè al moment que el poble defallirà, doncs és molt fàcil que els que estem actualment representant amb aquest poble al Parlament doncs puguem tindre la temptació també de defallir. És a dir, hem de tindre sempre molt en compte que tot el que estem fent ho estem fent perquè hi ha un poble darrere que així ho demana. És a dir, això de que hi ha una política institucional, almenys la CUP, no ho entenem així. Sabeu que els representants de la CUP només estem una legislatura i anem a fer la feina que se mos mana fer i després cap a casa. És a dir, no estem fent una carrera política i per tant no tenim altres objectius amb aquesta acció pública que fem durant un temps determinat que no sigui la de portar a terme aquell mandat que rebem. És a dir, no tenim altres objectius a la vida de continuar assolint segons quines quotes de poder, ja sigui personal o de partit, etcètera, etcètera. Per tant, com més i més temps continuem apretant la gent, nosaltres més i més temps estirem fent aquest avançament cap a les portes de la independència. També és veritat que sabeu que la CUP, des de l'última assemblea que vam fer, vam apostar que una de les maneres que pensem que seria l'encertada de resoldre l'atzucac, podríem dir, també és cert, no? En el qual ens trobem, seria la celebració d'un referèndum unilateral d'independència, al qual també l'ANC hi dona suport amb aquesta solució, bàsicament perquè un referèndum unilateral d'independència és una eina que és vinculant, és a dir, és una eina que si la fem bé, el resultat ha de ser exercit per aquell govern, és a dir, no és una consulta com sí que va ser l'ONU-N, que com a exercici de desobediència va ser molt interessant, més del que ens pensem, va ser molt més interessant del que potser en la perspectiva del temps puguem anar veient, i que és veritat que va ser aquest exercici que és com un bon entrenament que vam fer pel que nosaltres pensem que és una bona eina, que és aquest referèndum unilateral. A banda de ser una eina vinculant, és una eina que també està reconeguda internacionalment i que no ens ha de fer por el grau de participació en aquest referèndum. És a dir, aquí hi ha alguns que intenten deslegitimar aquesta fórmula des del punt de vista de dir, bueno, és que els del no no hi aniran a votar. Mireu, a Gran Bretanya van decidir sortir d'Europa, del que és la Comunitat Econòmica Europea, amb un 30% de participació. I ningú ha discutit pas que hagin decidit sortir amb aquest percentatge de participació. Per tant, si les coses se fan ben fetes, el nivell de participació no ha de ser un impediment. A més, pensem que és una eina que pot eixamplar aquestes bases, si més no en la gent que és demòcrata i si més no en la gent que es considera doncs, estar en un cert punt sobiranista. Em refereixo doncs, a tot l'espai dels comuns, de l'extint, o no sé com diu, Iniciativa per Catalunya Verds, Catalunya sí que es pot, és a dir, tot aquest món que nacionalment no acaben d'estar definits del tot, però que són de base, diguéssim, democràtica i autodeterministes, si més no, això és el que van explicant, doncs és una eina, el RUI, que els podria, diguéssim, amb aquests sectors socials, que ara potser són una mica refractaris a una declaració unilateral o uns certs passos
unilaterals de desconnexió, doncs de fer-los participar també d'aquesta decisió a partir d'un referèndum. Però tampoc, diguéssim, des de la CUP no volem fer una qüestió fetichista d'aquest referèndum unilateral d'independència. És a dir, si no és un referèndum, que sigui una altra cosa. No? Un diputat de la CUP nostra, en reunions que teníem, deia, al final hem de fer un CUI, quelcom unilateral d'independència. És a dir, al final l'eina ja l'acabarem trobant, no? Però sí que és cert que no podem estar més temps d'aquest compromís que nosaltres hem agafat amb el poble, que són aquests 18 mesos, i que hem de fer alguna acció que sigui unilateral. També és possible que, en cas que volguéssim desplegar un referèndum unilateral d'independència, o independentment que no el despleguéssim, però que quan aprovem aquestes tres lleis de desconnexió, l'Estat, diguéssim, utilitzi totes les seues armes que tingui a l'abast per bloquejar aquesta situació. De fet, si us fixeu, a cada pas que nosaltres anem fent, l'Estat va fent un increment dels graus de repressió. És a dir, ara tampoc podem dir que siguem un poble reprimit des del punt de vista jurídic, sí que hi ha unes causes obertes, però encara no estan resoltes, però si us hi fixeu, a cada pas que nosaltres anem fent, ells van fent una acció de bloqueig i de denúncia, diguéssim, de l'exercici democràtic que nosaltres anem fent. Per tant, és probable que conforme nosaltres anem incrementant aquesta tensió amb l'Estat, ells també contraataquin, i aquí és on s'ha de veure el grau de resposta que hi ha, no com a polítics, que nosaltres estem disposats al que faci falta, sinó el grau de resposta que hi haurà social. I aquest pensem que serà el moment clau. És a dir, tots aquests anys que hem estat sortint al carrer com a exercici de reivindicació està molt bé, però no pensem que en sortir 4 o 5 anys en unes manifestacions assolirem la independència d'una manera tan fàcil. Això ha sigut una condició bàsica, però no és una condició absolutament vinculant per exercir aquesta independència. El moment clau vindrà quan l'Estat desplegarà totes les seues armes, ja no només segurament contra els diputats o diputades que puguem aprovar certes coses, que segurament ho faran, però nosaltres ja ho hem dit, sense cap tipus de por, sinó la resposta social i la resposta que hi haurà des del carrer amb aquestes amenaces i amb aquestes execucions d'aquestes amenaces, que segur que també eixiran. Al final, el que pretenem tots és arribar amb aquesta independència. Nosaltres pensem, ja dic, que hi ha una eina que és el RUI que pot ajudar a assolir-la, però si no és el RUI, que pugui ser una altra cosa. Una independència que a més com a CUP, tampoc pensem que és una finalitat en si mateixa. És a dir, el dia que la puguem declarar, perquè el poble haurà votat o perquè nosaltres la declararem des del Parlament, perquè el govern ens haurà impedit fer no sé quina qüestió i ens haurà legitimitzat a executar aquesta declaració unilateral d'independència, no serem més feliços ni viurem millor. Nosaltres entenem la independència com una eina, com un instrument que ens ha de permetre construir coses millor. És a dir, nosaltres som conscients que en l'actual marc autonomista és impossible desplegar qualsevol projecte polític, ja sigui de centre, ja sigui d'esquerra, ja sigui d'extrema esquerra, ja sigui de dreta. Qualsevol projecte polític és impossible de desplegar en la seva magnitud en l'actual marc autonomista en el qual estem immersos. És a dir, sense independència no podem decidir sobre la nostra sobirania econòmica, sense independència no podem decidir sobre la nostra sobirania alimentària o energètica, sense independència no podem decidir sobre el conjunt de les polítiques d'ocupació, ni sobre la transformació de l'educació ni de la sanitat. És a dir, hi ha un gran desplegament autonòmic amb alguns d'aquests aspectes que acabo d'anomenar, però sempre que intentem fer un pas més enllà, sempre tenim un estat que bloqueja. Sense anar més lluny, totes les lleis desplegades en matèria d'accés a l'habitatge o de qualitat o d'emergència energètica, l'Estat les bloqueja sistemàticament. Clar, en un moment on cada vegada hi ha més sectors de la societat que es veuen colpits per aquesta crisi, que nosaltres també anomenem estafa, però en definitiva són necessitats urgents que s'han de resoldre, no pot ser que tinguem un estat que contínuament bloquegi allò que el Parlament va aprovant. Per tant, sense aquesta independència no podem continuar treballant ni millorant la qualitat de vida de la gent. Per tant, la independència, potser hi haurà molta gent que el dia que l'assolim doncs ja en tindrà prou i ja està, però nosaltres diem no, el ple d'independència és el primer pas que ha de permetre continuar treballant per millorar la qualitat de vida de la gent. I estem, com he dit, i anirà acabant, en un moment excepcional.
perquè si no estéssim en un moment excepcional, ningú entendria que un partit anticapitalista com la CUP formi govern amb un partit doncs, de centre-dreta com és el Partit Demòcrata Català, actualment Partit Demòcrata Català. Si no, mireu l'estat espanyol. Com que no tenen cap projecte en comú, no tenen acord. I aquí ens han posat d'acord, des de lo centre-dreta fins a l'extrema esquerra, perquè tenim alguna cosa en comú. Cadascú, inclús pensem d'arribar-hi de formes diferents. Jo crec que això ho tenim bastant ben encarrilat ara. Cadascú té un model de societat, podríem dir, completament diferent en molts aspectes de tots aquests partits que formem l'espectre independentista, però hi ha una cosa que ens uneix. I amb això, és amb el que nosaltres ens aferrem, amb això, amb el que nosaltres ens comprometem, el que diem abans de la confiança, nosaltres tenim un compromís amb el poble per arribar en aquests 18 mesos i portar el poble a les portes de la independència, i amb això és amb el que volem continuar treballant. Aquest 11 de setembre per nosaltres doncs, serà un moment en el qual reflexarem aquest compromís amb la ciutadania, aquest compromís amb aquest moviment de masses més important d'Europa, de l'Europa contemporània. Això sempre n'hem de ser molt conscients, perquè a vegades sortim, fem grans tours de force amb l'Estat i ens sembla que no hem fet res. No, hem de ser conscients que tot el que hem fet és allò més important que com a societat civil organitzada i a més d'una forma democràtica, d'una forma honesta, podríem dir, d'una forma convençuda i amb compromís, això no hi ha cap altre poble d'Europa que ho hagi fet almenys en els últims 30 anys. I això n'hem de ser molt conscients. I aquesta energia no l'hem de deixar perdre perquè ara hem de tornar a sortir un altre 11 de setembre. Ni l'hem de deixar perdre el dia que l'Estat comenci a remetre en força. Al contrari, hem de continuar sent estímuls per, ara que ho tenim a tocar, acabar de rematar la feina que es va començar, diguéssim, des del punt de vista del moviment de masses aquests últims 6, 7, 8 anys. Per tant, nosaltres pensem que arribar a aquest final de trajecte i exercir aquesta autodeterminació, ja hem dit, en forma de RUI o amb la forma que sigui, ha de ser aquella clau que permeti obrir tots els panys, com també deia l'Estellers, i a més donar pas a una república que a més des del nostre punt de vista ha de permetre repensar completament aquesta societat amb tots els seus fallos que hem anat veient doncs, durant aquests últims anys. I res més, animaus a participar aquest dissabte i aquest diumenge a la manifestació de Tarragona convocada per l'ANC i continuar empenyent i no només l'11 de setembre sinó també més enllà. Moltes gràcies. Gràcies, Sergi.